Hola, què tal? Doncs tenim una joguina nova. Tarà, esperem que ens sentiu millor amb això. I estic esperant a que arribi la... A veure què ens dirà. Em matarà, jo crec que em matarà. M'havia oblidat que l'Àlex sempre puja per l'escala, o sigui que tardarà més. Hola! Hola. No em posaràs com a vídeo, oi? Sí. Hola. Sorpresa, fixa't! Que és així, com si fos un imperdible. Home, no és el lloc... Per dins. A veure, així. La roba? A veure, si em moc així, se sent... Bueno, com podeu veure, som unes novetes. Bueno, espera, que no t'he presentat. Ja ho sé que te'n presentes. Aquesta és l'Àlex. Què, estàs prou pentinada o no? S'ha estressat perquè m'ha dit, home... Amb el que a mi m'agraden els vídeos i Està el primer que m'ha fet ha sigut en plan hola, formes part d'un vídeo. Total, que clar, doncs dic, amb l'Àlex serà més fàcil i més fluid. I segur que entre les dues anirem com recordant més coses de les que havien passat, perquè és que ja fa més d'un any, eh? Vam estar, com eren, 36 dies donant voltes... 36 dies? Sí. No tant, no? Clar, la ruta que vam fer va ser molt rara. No teníem una idea molt clara del que anàvem a fer. Començar amb la idea de ens agradaria centrar-nos en una zona de la Índia, perquè no volem fer nord i sud, que és el que vam fer. Vam dir, anem cap al sud, però fueron sucediendo coses. Que havíem d'arribar fins a Kerala. Si nosaltres teníem, de les 4 setmanes, crec que teníem una planificada. La idea era arribar a Mumbai, fer 3 parades fins a arribar a Chennai i a partir d'aquí el que fluyera. I sabíem que tornàvem des de Nova Delhi, però a part d'això, sí. nada más. No vam fer res d'això al final. No. Bueno, sí, la primera setmana una part sí. La part planificada sí, l'altra part va ser la que no. De Bombay, que ja allà, jo me'n recordo que em vaig posar en modo freak out amb el menjar. Te'n recordes que pica fresca? El primer dia l'Àlex ja li va entrar el pànic. I vam anar a dormir a un lloc bastant horrible. Tot i que nosaltres, per sort, estava net. No. Bueno, estava bastant net, feia olor rara la manta. També la manta feia pudor a pipí. La primera sensació que vaig tenir, jo feia molts anys que no trepitjava a Àsia i no m'havia donat compte que feia tant de temps fins que vam arribar i al baixar del tuk-tuk i veure aquell caos i de cop va ser com... Ai, una sensació molt estranya d'estic a casa. Caos, però alhora és com càlid, no sé com dir-ho. El primer matí, que no sabíem on anar a esmorzar, ens vam trobar... D'on era aquell noi? De Vietnam. Això. I hi havia un noi que... No? Bueno. I vam dir, on podem anar a esmorzar? I ens va portar en un lloc que tot era així com molt picant. I li vam dir, no, ens pots portar a un altre lloc? I ens va portar una paradeta de sàndwich. I només hi havia sàndwich amb verdura i formatge o sàndwich amb formatge. I jo em vaig agafar el sàndwich vegetal. I va començar a plorar i jo en plan, no ho estic entenent. I ja m'havia saltat un dels protocols que era en plan de no menjar res cru, no sé què, i jo, Dios mío, voy a morir. Però no t'ho mengis. Bueno, total, peli de Tarantino se queda corta. Això ens va passar moltes vegades. Sí? O sigui, a veure, perquè quan no era el picant, era que l'arròs em restrenyirà, o era que el formatge no em senta bé, o que el no sé què em fa mal de panxa, jo què sé. El segon cop que vaig anar a la Índia, em vaig donar compte que hauríem hagut de menjar més arròs i més pa, que ja sé que tu no em volies menjar, però feia que les coses piquin menys. Ja. Me'n recordo que una de les coses que em va sobtar va ser veure una senyora pel carrer, era un burca blanc, potser no es diu burca, a mi perdoneu la meva ignorància, però anava tota tapada amb el burca blanc, tota la cara inclús, i les ulleres per sobre. Era molt estrany. Era com... Em va sobtar, perquè sí que hi vam veure molta gent tapada i tot, però clar, tapada totalment, amb les ulleres per fora, quedava, la imatge era rara. Sí, a Mumbai no vam veure res, pràcticament. I ja l'endemà vam marxar cap a Hampi i vam agafar un bus nit, que eren bastantes hores. Va ser el millor bus de tot el punyetero viatge. Ens vam pensar que tots els busos a la Índia serien així d'increïbles i no. Mai més vam tornar a veure un bus així. Era com de luxe. Els altres feien moltes parades dient dutxa? Una dutxa? Sí. 2?
Amb la motxilla inclosa. Arriba un punt en què et Ja sents tan t'acostumes, brut sí. que t'és igual. Tot allò, o sigui, em ficaria dintre la rentadora. Sí. Molt suave i fastigosa, moltes ganes d'una dutxa, en el lloc més superpijo que hem trobat a la Índia. Però si el detergent Però no embotava... n'hi havia rentadores. Que llavors va ser quan a Hampi... Allà és on vam conèixer a un conductor molt simpàtic. Va ser gràcies a ell que vam aconseguir una targeta SIM, perquè si mai aneu a la Índia, compreu-vos una targeta SIM a l'aeroport, perquè enlloc ens volien donar una targeta SIM amb el passaport. Ens deien que no, que havia de ser un indi, i al final el conductor del tuk-tuk ens va fer el favor. Li van fer foto, o sigui, li van demanar una... I que qualsevol cosa que passés anava ella a la presó i nosaltres... Hola? I tu t'ho vas prendre tan en sèrio que quan vam tornar va destruir la targeta SIM i el segon cop que jo vaig anar a la Índia va ser en plan, i aquella targeta? En plan, no, l'he destruït. I jo, home, però ara jo ja tindria el número. Però bueno, el segon cop va ser molt fàcil. Vas a l'aeroport, compres la targeta i pim-pam-pum. Sí. I a Hampi va ser on vam descobrir una bugaderia per poder fer rentadora amb rentadora Per quilo. en lloc de rentadora a mà, i vam arribar i ja estava tancat. I vam haver de tornar o esperar-nos. Bueno, i trucar, i sí, ja vaig. Entreu a Google Maps, a la bugaderia, hi ha una foto nostra, tot Sí, random. en plan, amb la bossa de la roba. Però bueno, és que el tema de les fotos, tu on consideres que va ser pitjor el tema de les fotos? A mi em va agobiar Hampi, després ja era algun lloc pel nord, però aquell lloc em va agobiar bastant. Perquè em seguien. Hi ha gent que diu que pel nord és pitjor, el tema de que et demanin fotos i tal, que el nord és pitjor. I per mi, clarament, va ser Hampi, va ser el pitjor de tots. Perquè primer, el moment aquell, el matí aquell que dèiem, hòstia, només ens demanen fotos homes. I va ser dir això i crec que va ser al cap de 10 minuts que va venir un grup de dones, o una dona o dues, van acabar sent 15. De cop eren molta gent. Però a part d'això és que hi va haver un moment en què tu i jo ens vam separar. Jo em vaig buscar un lloc superapartat de tot, molt bonic, i vaig pensar, buah, quina pau, sentar-me aquí, i de cop veig 3 nens que venen cap a mi, ui, estan venint cap a mi, m'aixecaré i faré veure que dissimuladament me'n vaig cap a un altre lloc. I en el moment que m'aixeco i em giro sento, espera! No em van demanar una foto. Em vaig fer com 30 fotos. Ai, també en plan, l'Instagram. Així. Es va autoagregar a l'Instagram. Clar, tot Sí, això tenim dius, molta gent a Instagram que m'ha anat borrant. no, anàvem juntes, jo els ignorava i t'acabàvem parlant de tu. Ja. Però clar, aquell moment jo estava sola i no vaig saber com sortir-ne i va ser com, ai, doncs agrega'm. I em va agregar i després m'enviava missatges en plan, he somiat amb tu. De fet, Per què no em contestes? I te'n recordo. I llavors em va agregar i aquella nit, literalment, si tenia... 100 i pico me gustes, una borrada. Si O sigui, si tenia 100 fotos, 100 me gustes. Exacte. Però Tal qual. en un minut. O sigui, va fer com like. Sí, va ser bastant agobiant. Crec que no t'he dit mai, però hi ha una cosa que em sento malament, perquè no sé si te'n recordes quan estàvem al nord, que et van demanar fotos Sí. i hi ha un que es va passar. I Sí. jo em vaig posar a riure. Ens va passar més d'una vegada, això, que et demanaven una foto, però hi havia alguns que es flipaven. I en lloc de et demanen una foto així, després et deien, ai, i així, Ja, i i així, cada vegada i llavors s'acostaven al final més. era així i era Sí. en plan de... En plan, que és un escàner, I llavors, al final intentaven com grapejar una Sí. mica. I aquell ho va començar a fer i tu no vas fer res, jo tampoc. I en realitat jo em vaig com posar a riure de lo surrealista o de nervis o de que no sabia com reaccionar, però em sento malament. Quan hi penso em sento malament, perquè era per donar-li una hòstia, en realitat. Clar, jo també, o sigui, em vaig posar tensa en el sentit de que no volia faltar al respecte, perquè cuando estoy borde estoy un poco borde, pero va ser en plan, es que voy a darle o una hostia o enviarlo a la mierda. I va ser com, ja està. Al fer així, doncs, l'home va parar, però no em va agradar. És que l'altre dia vaig veure un vídeo a l'Instagram d'un influencer indi o alguna així, que la seva dona és russa. I que, bueno, per les xarxes socials ha començat com a penjar vídeos de que estava a Índia de vacances amb la seva dona
i passa un per darrere i li diu 6.000 rupis o alguna cosa així, saps com? I llavors l'altre es comença com a posar agressiu i l'altre, bueno, no sé, com un altercado d'aquests, i em va fer pensar molt en aquestes situacions que no ens van passar només una vegada. Tu creus que Índia és un país segur? Jo em vaig sentir segura, pel que havíem escoltat i tot d'altres coses. Jo vaig estar bé. Tret d'aquestes cosetes, jo crec que ho vam fer nosaltres força bé, en el sentit de que no, vam vigilar per la nit, vam vigilar carrerons, segons amb qui parlàvem, i aquestes situacions amb les que ens vam trobar, tot i que van ser molt incòmodes, van ser suaus. Jo crec que em vaig sentir segura, però també és veritat que crec que és bastant diferent quan vas amb algú, que nosaltres érem dos, i encara que fóssim dos noies, doncs ja no és el mateix que anar un sol. Ja. I el segon cop que hi vaig anar és diferent. En general molt bé, perquè la gent és supermaca i a mi m'encanta la Índia i jo hi vull tornar. Però és un lloc molt intens i que quan vas sola pues, t'agobien bastant. A veure, clar, la Índia és molt intensa, la gent és molt intensa, hi ha gent molt maca, i és veritat que clar, quan veuen estrangers a vegades simplement tenen curiositat i volen saber, ai, hola, què tal, d'on ets? Poco más. Més el que em va passar, per exemple, a Hampika, que estava visitant allà el temple i clar, hi havia, jo què sé, això, doncs 15 nenes. I al principi, jiji, jaja, perquè et fa gràcia, clar, al final també és una novetat. O sigui, si vols que et pugi l'autoestima, et vas i fas Això és fotos. veritat, Jo crec que mai m'havia sentit que captés tant l'atenció. Exacte. Com allà. Però quan van començar a abusar, a demanar fotos i a que els hi prestessis atenció, era com... Però és que els hi dèiem a tothom bueno, que ja està. sí, pràcticament. O sigui, quantes fotos ens vam arribar a fer? Ho penso. No sé, però més de les que m'he fet a la meva vida, perquè... Si no t'agrada fer-te fotos, no vagis a la Índia, Ja t'ho dic ara, perquè... Però tu com ho vas viure? Perquè, clar, per tu, que és el que l'altre dia estava comentant, era el teu primer viatge a Àsia. Com a primer viatge a lloc exòtic, jo no sé si és el lloc més recomanable, perquè és el que et dic, és molt intens, és com anar a la Xina, que hi ha gent que ho fa. Jo crec que vaig anar sense expectativa, això també em va ajudar bastant. Que anava amb tu. Llavors, en plan... Bueno, però això no sé si et donava tranquil·litat o què. Bueno, depèn, perquè clar, a vegades tu era en plan de anem cap allà, i jo, no ho veig clar, no sé jo. Llavors, sortir de la meva zona de confort, o sigui, nada, ¿sabes? De dius, bueno, sortiré una miqueta, no havia zona de confort. La meva zona de confort era la meva motxilla. Ui, hem tocat el tema de la motxilla. Tradueix, què vol dir això? No piquis la taula, que se m'està movent la taula. Perdó. Bueno, doncs jo quan estic nerviosa m'agrada ordenar. I no sabeu la de vegades que ordenava la motxilla. Pues la feia i la desfeia, Però és que no us ho podeu ni imaginar. I ella, una altra vegada. Però és que no és que la fes i la desfés. És que canviava les coses de lloc cada vegada. Jo crec que un parell... No sé. Sí, que a vegades no trobava les coses. No, a vegades no. No trobava les coses i li deia, para de canviar-les de lloc, si és que les canvies de lloc cada dia, com les has de trobar? Em deia, és que no sé on te tinc el no sé què. Doncs normal, si cada dia ho canvies de lloc, com ho has de trobar? Jo crec que ho vaig passar pitjor per no saber-me comunicar entre nosaltres que en si al país. Estic d'acord, perquè crec que nosaltres, abans del viatge ens vam sentar un dia, perquè en aquell moment vivíem juntes, ens vam sentar un dia i vam dir, anem a parlar de les coses que ens preocupen d'aquest viatge. Les coses que ens preocupaven eren més o menys similars i era del fet de que som molt diferents, no, hòstia, xocarem o què, o no sé què, i també del fet de que, bueno, el del menjar a mi em feia patir, perquè era com, amb els horaris de l'Àlex i amb el que és d'així del menjar, amb el menjar de això sí, això no, i a la Índia és com complicat triar i tal, i a part que tot pica, i amb ella, a mi no m'agrada picant, però amb ella encara menys. Res del que hem demanat és com pensàvem. Tot i torta pebre. Yo solo quería algo que no picara. Pica? No. Està bo? ¿Estás contenta? ¿Dejarás de dar por culo? No. Però al final això em va sorprendre superpositivament en el sentit de que t'adaptaves molt fàcilment a tot. I és el que tu dius, jo crec que el conflicte més gran
no sé, va ser com intern o Sí. entre nosaltres, Mm. perquè ens discutíem cada dia. Recordo que a Sí, vegades, sí, sí. quan ja se'ns acumulaven molt les discussions, no sé com Sí, hi havia explicar-ho. aquella tensió de... Hi havia una tensió a l'aire que era com podies venir d'un ganivet i fer... Clar, xocava molt la visió. I era com complicat explicar. Era en plan de telepatia, saps? Léeme la mente. I l'altre, no? I és que I ara... jo, per què no m'has entès ja? No ho vull dir. I era en plan, què li passa ara? Jo, ui! Uf. Moltes crisis vam tenir, de veritat. Sí, allà la nostra amistat es va posar a prova, però vas superar tot. El dia que... El que se'm va creuar el cable, no? El dia... Bueno, és que clar, el cable se't va creuar moltes vegades. Bueno, però a Jaipur va haver-hi potser... Jo crec que és el que més coses ens van passar perquè més dies vam estar. Vam Teníem estar una molts mena dies. d'amor-odio en aquella ciutat, que jo encara el tinc, perquè clar, la gran majoria d'amics meus indis estan a Jaipur. Hola, què tal, si no m'esteu veient? Però és un... Ai, l'alarma de l'Àlex. Us podeu creure que la meva amiga amb cronometri, us sembla això normal? Us sembla això normal? Això és amistat i altres són pamplina. Tu creus que has de quedar amb la teva amiga i et soni l'alarma cada vegada que quedes amb ella? Pipí. Caca? I l'altra manera de fer caca? Sí. Molt bé. Gràcies. Ara pots apagar l'alarma. Bueno, total. Que a Jaipur és un... Pues això, que a Jaipur tinc un amor-odi. Tenim un amor-odi. Sí. Bueno, jo parlava per mi, però sí. Ho comparteixo. Perquè... Ens vam sentir atrapades, vam plorar, ens vam allà, passar jo mil crec coses. És que la ciutat més intensa... Tu agafes aigua, Tècnica de planxado. et mulles el pantaló i llavors el seques i ja està. No, el secador? Però el pantaló està mullat i ja arrugat. Obres el calaix i resulta que, caram, tens un secador. I què passa? Que el secador, perquè no el robis, està directament empalmat a la corrent. I ara res, doncs, vaig neta i molla. El nostre conductor de tuk-tuk ens ha demanat 10 rupees, s'acaba de parar aquí al mig per anar a alimentar els coloms. Però no sabem si és que representa que tenemos amor a las palomas o és ell que després ens ho descomptarà o què portarà. Van coincidir moltes coses, també la ciutat en si estava en certa tensió, perquè te'n recordes que va haver-hi un dia que no podíem poder anar cap al centre perquè havia hagut un assassinat. I el tuk-tukero aquest espitós. Hi havia un tuk-tukero que estava espitós perquè érem estrangeres i estava superemocionat de portar-nos. I clar, allò semblava missió impossible, corriendo por las calles, nosaltres. Que a veure, que el de córrer ho feien tots, però és que el senyor aquest era un espitós, ens estava passant per mig d'una manifestació, en plan, voleu anar allà i jo us porto allà, i nosaltres, que si no ens portes no passa res. Jo quasi salto del tuk-tuk, no? Que va ser en plan, ja anem caminant. Sí, I el tio que no, que jo us porto, i que no, que ja anem caminant. Volem marxar a Jaipur i no podíem perquè estàvem esperant les seves ulleres i era com, estem atrapades aquí. I de cop vam conèixer un grup de nois supermajos i se li va d'allò que... Escolta, no estic explicant teves, Digues. No. Sí, no les estic explicant totes, a veure. Jo ja la veia, que tenia cara moc i que jo ja veia que no volia anar. I al final sempre, mira, és que per aguantar-la així, si no hi hem d'anar, no hi anem. Li vaig dir, si no vols, no anem. No, anem. Però bueno, si ens han de matar, doncs que ens matin, ja està, no passa res. Perquè aquella ciutat, tal qual entres, sembla que et diguin no et fies de ningú perquè tothom et pot fer mal. Llavors, clar, era en plan, perquè precisament, tot i que anàvem amb precaució, anàvem obertes a conèixer la gent. I en canvi allà, tal com vam entrar, i ens van dir, uah, vigileu! També cal dir, així com a coses positives, hi ha nois molt guapos allà. No sé si és perquè la gent somriu més i no va amb la cara de peix, igual que per aquí, que anem estressats. Tothom brillava més. Tothom brillava més. I de monuments i tot, per exemple, Agra, ser preciós. Vam estar allà hores o així sentades, només mirant. Jo tinc moltes ganes de tornar a la Índia. Tot.
Anem? Quan? Crec que d'aquest vídeo acabarem a la Índia un altre cop les dues. Jo tinc ganes de tornar-hi, però em fa mandra anar sola. Perquè si Índia és intens, quan vas sola, doncs encara més. Però, clar, si tornem no ens podem estar discutint cada dia, perquè de veritat... Jo crec que em vaig posar malalta de l'estrès quan vaig tornar. El tornar. Ala, però no només era meu! Clar, estem aquí parlant de coses super... sense cap mena d'ordre. Però bueno, com la Índia. No sabem què ha passat, però estem parades enmig de la carretera i en el bus estan discutint. Però no sabem per què. I estan tots cridant. No sabem què està passant, ¿vale? No, absolutament res. Han parat el bus i el senyor s'ha pirat, O sigui, no ha comprovat que estiguéssim en el bus. Creiem que havíem de canviar de bus. Al final no hem canviat de bus. No sabem, no entenem res. Tothom ha baixat del bus, després tothom ha tornat a pujar. Sí. I el dels sucs està aquí. O sigui, és com una pel·li de por, no? Sí. La teva sort és que jo ja l'he obert fa un rato. A veure, ho oloro des d'aquí en realitat, però crec que quan jo ho he obert ha sigut pitjor. Això és una mica com pesadilla en la cocina. Aquí hi ha una pizza amb vida pròpia. Això no ni puta idea què és. Ha dit, si teniu verdures crues us les podeu cuinar. Hola? Creo que no. No puc. No em toquis això! Va dir, podria ser pitjor, però no, crec que... A veure, sempre pot ser pitjor, però crec que... I això és sweet lime. Però nada es lo que parece. Mai. Ni mai acabem anant al lloc on suposadament volem anar. Tot és al revés. Pues seguim el que volem, però és com raro. Podria haver tret el tabasco de la En Antapur va ser molt maca l'experiència. Em va agradar molt visitar la fundació. jo me'n recordo aquell dia que no sabíem ni on anàvem. El conductor es va perdre i va arribar un moment en què va girar una cantonada i a la cantonada hi havia com 4 o 5 nens saltant, però que això era molt típic de per allà als pobles, de que quan veien en plan, gira, comença a tirar recte el cotxe i de cop comencem a sentir tambor. Bon dia, mira, estan tocant música i tal. I de cop va ser, espera un moment. I vaig dir, això no serà per nosaltres? I la noia que teníem al costat ens va dir que no us han explicat res. I nosaltres, no. I diu, doncs sí, clar, és per nosaltres. Buah, tio, jo en plan, no ploris, no ploris, no ploris. Ens van venir a buscar tots els nens, agafant-nos, no sé què, les senyores posant-nos això, la corona... La música... Ja, amb això pensava després. Amb aquesta ens tenim que haver fet una foto. No ens l'hem fet. Ens la van fer, Però nosaltres no. Sempre penso que els millors moments són els que no pots gravar, perquè els estàs vivint. O sigui, jo intento, sí que és veritat que moltes vegades quan estic viatjant intento captar moltes coses per tenir el record, perquè jo tinc una mania amb això de que, i he de deixar de dir-ho, de que tinc mala memòria, però és que tinc mala memòria, i doncs tinc com la mania aquesta de voler capturar molt els moments i per això en part també estic fent aquest canal, per tenir el record, perquè llavors quan veig la foto, quan veig el vídeo, és com, hòstia, sí, saps? Bueno, explica-lo de la classe, si vols. Bueno, a la classe va ser molt guapo perquè van convocar tota el poblet. Llavors estaven tots com donant agraïment per la fundació i recordo que hi havia un noi que ja era grandet, que ja havia fet l'enginyeria a la universitat i que estava agraït perquè els seus padrins li havien pagat. Moltes dones, tot i que estaven potser o que les havien abandonat o que se'ls havia mort el marit,
doncs podien tirar endavant i podien tenir un negoci. I clar, les veies dient, sí, perquè tinc aquests diners, m'he comprat això, he fet això, i clar, nosaltres tot això hem posat a plorar. I la gent no entenia per què ploràvem nosaltres. Nosaltres estem plorant d'ho flipant que sou tots vosaltres. I ells dient, no entiendo, ¿por qué llora? I jo, tu, no sé, era... A veure, que consti que estem generalitzant molt i que després un cop indagues, no? La gent del nord, o sigui, els indis se separen molt amb jo soc del nord, jo soc del sud, i Índia és enorme, i hi ha molta gent, jo tinc amics del sud que no tenen ni idea de res del nord i em diuen, tu saps més que jo, que això també em passa quan hi ha gent que ve de vacances aquí i han estat a llocs que jo no he estat mai, no? Clar. Però que són molt diferents la gent del nord i del sud, les coses que mengen, les classes, perquè també hi ha el tema de classes. Hi ha molts temes complicats. També és veritat que vam anar a veure els nens apadrinats que tinc i a mi se'm va fer una situació molt artificial i molt incòmoda i ho he de reconèixer. Em vaig sentir com cada cop estàvem a dintre a casa d'una família que se sentia, que jo no sé fins a quin punt se sentia obligada a veure'm, que tampoc sabia molt bé què dir-me. Van haver allà un parell de coses que, òbviament, hi van haver situacions en què jo també em vaig qüestionar moltes coses i tampoc tinc la resposta, almenys avui. Però, bueno, que quan vam acabar d'estar a la classe aquesta, van dir, bueno, doncs ara us anem a ensenyar la vaca que vaig comprar amb els diners de la fundació i gràcies a la llet que em proporciona aquesta vaca, bueno, eren water búfalos, no? I com es diu water búfalo en català? Búfal indi. O sigui, amb els animals que s'havien comprat gràcies a la fundació i tal, què? Què? Búfal indi. Diu el Google! Que sí, que sí! Que sí, mira. Que no dic que no! Water búfalo en català, búfal aquàtic, búfal indi. Total, que amb els búfals que s'havien comprat, o amb el búfal que s'havien comprat una parella o no sé què, i amb la llet que li treien doncs ara feien 100 euros al mes. I t'ho deien amb l'agraïment més intens. Una altra senyora que s'havia comprat una màquina de cosir gràcies a la fundació. És veritat. I nosaltres entrant a cases amb tota la gent al voltant nostre, o sigui, és com una casa superpetita, nosaltres dos entrant, la traductora que venia amb nosaltres, tot el poble i els nens i tothom a darrere nostre, que era com una mica... Hòstia, no sé, jo em sentia molt rara. Sí. I de cop ve una senyora, ens entotxa una gallina i de cop ens veus a nosaltres fent-nos fotos amb una gallina i una senyora i en plan, no sé què està passant. La conclusió a la que vaig arribar és que la senyora s'havia comprat una gallina gràcies a la fundació, però clar, és que al final és com que passa... Però feia molts anys, la gallina, que havíem vist fotos. Havíem vist fotos. Ah, sí? Te'n recordes que hi havia un petit museu? Vam dir, mira, aquesta és la dona de la gallina, perquè estava la dona i la gallina. O no, bueno, pot ser una altra gallina, però la foto estava molt ben aconseguida perquè la mateixa dona. A mi em va agradar, per exemple, molt l'hospital que vam anar. L'hospital va ser xulo. Perquè, a diferència d'aquí, que tot és blanc, gris o verdós, són monocromàtics, allà tot era de coloraines. Em sentia una mica estranya. Bueno, és aquesta d'això que dèiem, no? Que hi va... Jo estic parlant de l'edifici, eh? Sí. Perquè de cop era com, mira, i aquí hi ha la sala del no sé què, i de cop era com que hi havia gent a l'hospital. Era incòmode perquè, sí. De cop venen dos guiris i entren i és com en plan, hòstia, no sé, saps? Sí, el tacte amb el que és la intimitat i el respecte aquest... Jo crec que no existeix. Jo crec que allà, sí, no el tenen en compte. Jo, per això... Intimitat, què és això? És en plan, hola. No, a mi, jo per exemple, centrant-me només en l'edifici, m'agradava aquesta tonalitat de colors que li donaven vida a un lloc que almenys no és agradable d'estar. Ja, això sí. A mi el que que se m'ha quedat més de l'hospital és que hi havia com unes teles penjant del sostre a fora al pati, hi havia unes teles i posaven el bebè a dins i au. Va dir el tema del cine. Vam anar a veure una pel·li d'acció. Sí, una pel·li d'acció. O Jawan. És molt guai, mireu-la. És molt xula, no té desperdici. És com veure la pel·li d'acció més intensa, venga, Bruce Willis allà en su apogeo i tal.
I de cop i volta, Disney cantant. I fas... No entenc, saps? Teníem els dos un cruce de cables, ens posàvem a riure i un dels I la consells gent que no entenia. no entenia. I la gent, de fet, uns amics ens van dir no rieu i ni se us passi pel cap fer això al nord, perquè us podem pegar. I nosaltres, com que ens podem pegar? I jo com, ui. Sí, el nostre amic així, intentant amagar-se. Consell, rieu cap a dintre. Hi ha alguna cosa més així? Ah, bueno, l'obsessió de l'Àlex. Itlis i panxacarmes. Però bueno, he de dir que a mi em va anar molt bé, A mi també, però si estàvem les dues en plan modelines. Sí, clar, a mi em va durar 2 dies, Ens van durar 2 dies, perquè No, clar, tu no. després tot allà superfregit. Bueno, el que té la Índia és que tu demanes alguna per menjar i t'arriba el que sigui. Tot és sorpresa. Suposadament, això és un kebab I això és un ginger tea. Kebab? Ginger Ginger tea. Ginger Kebab? tea, kebab. Ginger tea. Kebab? Ginger tea. Viva la leche. Nada es lo que parece. No, vaya merda, un patinete. Però cap de les dues va posar malalta. No. Jo algo que tenia molt clar és que em posaria malalta. Perquè tothom em deia, si vas a la Índia, tingues claríssim que et posaràs malalta a la panxa, que t'agafarà gastroenteritis en algun moment. Doncs no sé, no ens va passar. No. El dia del Taj Mahal, Què? Bueno, jo me'n recordo entre que jo estava espitosa, que no havia dormit, i que tu estaves constipada, i t'estava entrant la hipocondria de que m'ofego i acabaré fatal, i se'm posaran al pit, i no sé què, i en plan, vols fer el favor d'anar a la farmàcia? I estàvem totes dues amb cara de merda al Taj Mahal, i el fotògraf, fotos, i nosaltres, ens has vist? Les pintes És que que primer les portem. pintes que portàvem, que ja... Cara de cansada. Les pintes, de perquè a més malalta. portàvem la roba tirada de casa. Que amb els detergents allò es va anar convertint en uns altres colors. Perquè els detergents Va tenyien. desaparèixer, no, al Tenyien. revés, a mi em destanyien tot el que jo tenia. Jo, el meu era verd i va acabar de blau, era blau. Si t'emportes roba blanca, que ho facis sabent Excepte que deixarà canviarà de ser color. blanca. Que bueno, també el... Sí. It's okay. I tu fas? Però que jo quan vaig tornar de l'Índia el segon cop, la gent em deia que jo ho feia també. Bueno, perquè ja... Però ja no em surt natural. Hi va haver un dia que el recordo com molt, però no recordo ni on era ni res, i li vaig dir com 3 vegades, en plan, però sí o no? I el tio. I jo en plan, sí, i ell. I jo, però això vol dir que sí, i ell. I jo en plan, parla amb la boca, per favor, que em vull assegurar que t'estic entenent bé. Estàvem negociant alguna cosa, o era per saber on anava el tren, i era com, però va o no va? I el tio, A mi els massatges em van encantar. Era en plan, hola, o sigui, masaje a 4 manos i dic, que guai, doncs no sé, em va fer gràcia. Era raro que... a 4 manos? Sí, el de Chennai era 4. Ah, cabrona, jo aquí no hi I era era. en plan de, no, perquè va ser que... Jo dic, mira, aniré a provar del massatge. Perquè que estàvem aquell dia estàvem enfadades. Aquell dia estàvem molt Estàvem molt enfadades. I va ser, enfadades. vés-te'n a fer el massatge, que vull estar sola un rato. El de Rishikesh també em va sentar molt bé. Era molt intens, em va deixar blaus aquella dona. Al revés, és que a mi em va tocar la suau i a tu la dura. I a mi m'agrada que em facin el massatge fort i tu no tant. Però a mi em va sentar superbé, era com... Se'm va treure l'encostipat. Ja sé l'anècdota, aquella anècdota va ser surrealista. L'Àlex i jo sortíem del centre de Panchakarma, que no es deia així, baixant les maletes, les bosses, no sé què, per la muntanya, sense asfaltar. No vaig mai amb maleta de rodes, doncs m'acabava de comprar una maleta de rodes. I jo allà, truco. I estàvem superlluny d'on havíem d'anar, i hi ha un senyor amb una moto i ens diu, voleu que us porti? Vale, però com? I diu, Que aniria a buscar el cotxe i llavors que ens portava. anàvem amb un Un scooter. scooter. El bebè aquí i volia portar la teva maleta, la teva motxilla i les meves motxilles. I a tu i a mi. I a nosaltres dues. I nosaltres? És un scooter. No hi cabem. No. I en plan, sí. I nosaltres, però com hem d'anar? 3 adults, un nen,
2 motxilles grans, una maleta, però era inviable, o sigui, i durant una hora, o sigui, no. Va ser com, no. No era per anar al centre del poble, era per anar enmig de l'autopista. Bueno, doncs per avui ja estem. Sí. Hem anat explicant coses així com super... Això no és aposta, el color dels jerseis, ha sigut random. No sé si hi ha alguna cosa que us ha semblat que us agradaria saber, o de com va anar el viatge, o de la Índia, o de nosaltres, o de... Per què? Si us ha semblat interessant, doneu-me like, feu un comentari o alguna cosa, pregunteu coses, així la torno a enganyar un altre dia. Sí, que així surt una mica de la zona de confort. Ens han quedat moltes coses per explicar, però és que clar, no acabaríem mai, podríem estar hores parlant. Sí. I ja veuràs tu el que tardaré jo en posar-li subtítols a això, perquè a més ens trepitgem l'un a l'altre quan parlem, però bueno. Perquè ens posem en modo flipado. I a la velocitat que parlem veuràs tu. Ja. Però bueno, almenys crec que s'entén el que diem. Bueno, en fi, que vagi molt bé, ens veiem aviat. Gràcies, adeu.